El 23 de març de 2018, amb una carta a la militància d'Esquerra Republicana, la secretària general del partit, Marta Rovira, anunciava que havia marxat a l'exili. Aquell mateix dia havia de comparèixer al Tribunal Suprem davant del jutge Pablo Llarena, que va enviar a presó sense fiança els líders independentistes que hi van acudir, Carme Forcadell, Dolors Bassa, Raül Romeva, Jordi Turull i Josep Rull. El dia abans, el de la investidura fallida de Jordi Turull, Rovira havia fet públic que deixava el seu escó al Parlament, com també van fer Dolors Bassa i Carme Forcadell. El mateix 23 de març, una concentració multitudinària a la plaça de Vic, la seva ciutat, va mostrar el suport a Rovira i els líders independentistes processats i empresonats pel referèndum de l'1 d'octubre. Des de llavors, Marta Rovira, qui el Suprem va processar pel delicte de rebel·lió, ha viscut a Suïssa, des d'on ha mantingut la secretaria general d'Esquerra, que va crear la figura de la secretària general adjunta, càrrec que ostenta Marta Vilalta. El Suprem no ha demanat mai el seu procés d'extradició a Suïssa, que va deixar clar que no el concediria. La situació de Marta Rovira, però, ha canviat amb la modificació del Codi Penal, que podria facilitar la tornada a casa. En la revisió feta del seu processament, Pablo Llarena va deixar-lo en delicte de desobediència, que no comportaria pena de presó. En aquell moment, en una compareixença a Ginebra amb candidats osonencs d'Esquerra a l'alcaldia, Rovira demanava prudència i deia que ha d'analitzar bé el seu possible retorn a Catalunya. Si tot això que fa la Marta Rovira perquè la vida per tothom sigui millor li permet també generar les millors condicions pel seu retorn, en el moment que ho puguem fer, ho farem. Ho farem amb força, amb alegria, amb ganes de tornar-me a retrobar amb el meu país, que he estat separada injustament, i amb les mateixes ganes que quan vaig marxar de fer política per viure en un país més just i de continuar fent camí cap a la República Catalana. La defensa de Marta Rovira no va presentar recurs a la interlocutòria de Llarena del 12 de gener. El jutge instructor de la causa de l'1 d'octubre ha rebutjat tots els recursos que han plantejat tant les defenses com l'advocacia de l'Estat i la Fiscalia i manté el processament de Marta Rovira per desobediència.